a dir-los que és una anomalia democràtica que el País Valencià siga una comunitat autònoma pobra que li paga a les més riques. La única de tota Espanya. Som els únics que tenim el PIB per sota de la mitjana, la desocupació per damunt de la mitjana, la pobresa per damunt de la mitjana i la renta per càpita per baix de la mitjana, li paguem a comunitats autònomes més riques que nosaltres. A un model, mireu, jo dic, anem a construir una taula, una taula, necessitem 4 potes. I en aquesta taula, després, podrem treballar, menjar, riure-nos, jugar al dòmino, el que faci falta. Primera pota, reconversió ecològica de l'economia, des de l'agricultura, passant per la indústria, i el tercer sector, de serveis, comerç, etc. En matèria laboral i activitat econòmica, també hem proposat i insistirem en la creació de les ajudes per les empreses del poble, empreses que generen llocs de treball en el municipi, com ho fan altres pobles veïns. Hem proposat crear un banc de naus, un banc de locals comercials, per tal de fomentar així la implantació de noves empreses al nostre poble. Hem aconseguit, després d'insistir molt, el fraccionament del pagament d'impostos a aquest municipi. Hem reclamat també la bonificació al màxim dels impostos per crear noves empreses. Hem presentat una proposta per crear borsa d'empreses al poble on l'Ajuntament contractarà els serveis i les compres habituals de forma que totes les empreses pogueren fer ofertes de forma transparent, oberta i sense amiguisme.